diu que ella no pot estar, perquè jo li vaig dir, si tu vols estar a l'operació, estigues. Diu que ella no podia estar, que no en tenia aquest humor, diu que la va superar. O sigui, que ella mai s'havia trobat en una situació a quiròfan, així. Bueno, doncs res, doncs ja està, i comences. Tenim un rellotge davant, que veus les 3:01, les 3:02, les 3:03. Hi ha un circuit en forma de 8 als passadissos, perquè jo em vaig començar també fins i tot a marejar, ja tenia calor, no tenia ni ganes de parlar. Ell directament se'n va anar al lavabo perquè estava descomposat. Era com... Quantes hores d'espera d'operació? D'espera, bueno, l'operació diria que ella va entrar a quiròfan a les 12 de la nit i va sortir a les 5 de la tarda el dia següent. És una borrada. Bueno, i també et diré una frase. Ella va a part, tinc fotos de quan va entrar, hi ha com un passadís d'un tren, no? Que és quan entra als quiròfans, perquè sigui més divertit per un nen que entén. Ella no, però nosaltres allà ens vam donar la mà, ell, jo i la Mavi, ens vam dir això no és un adéu, és un fins aviat. Llavors, t'esperem aquí fora. I ho vam fer. I vam entrar, però va ser molt dur. Caminàvem, cantàvem cançons. Cantàvem la cançó de Pimpón és un muñeco. Era la cançó que jo li cantava a ella, per si li arribava o per si... no sé. Mon cosí explicava, clar, dins del quiròfan, allò era un santoral, perquè totes les verges que tenien des de la Moreneta estaven dins de ella. Van convertir en una església, no? Sí, i mon cosina diu que no hi havia metge que no entrava i no tocava la Moreneta. Era com, hem de tocar-la. Efectivament. Doncs res, ella esperant a que algú sortís, perquè clar, a les 7 del matí ningú ens havia dit com anava el tema, i jo vaig demanar cada hora, vull saber alguna cosa. I amb aquest impàs, llavors no sé qui va sortir a dins, en plan, què està passant? Perquè aquelles 4 hores per a mi va ser el pitjor. El pitjor, ja et dic, t'estic parlant que portàvem 2 mesos a un hospital i és com si portessis mitja vida. I llavors, quan tu... Perquè a més no ho hem comentat, però tot això, després de parir, que a mi em sembla és una bomba. De cop ets mare i ets pare, no? Però sobretot les mares, amb les hormones, amb el canvi del cos, no? Vull dir que encara em sembla doblement... Jo me'n recordo que un dia també, fins i tot a neonatos, ma mare em deia que ha vingut la família, per què no surts a saludar i els expliques? I jo només plorava. I va sortir una infermera i li va dir, si us plau, marxeu. Respectin la decisió d'ella. Ara no és moment de la família. Si vol sortir, que surti. I si no... I aquest petit recolzament era com, hòstia, gràcies, en plan, jo només vull estar aquí dins, plorar o tal, però estar amb el meu bebè, i puntó. O sigui, la resta m'és igual. Doncs, bueno, ja et dic que després de 4 hores infernals i cantant, no sé, ja et dic, semblaven bojos, però deies, da igual, que ens deien, aneu a esmorzar, que aquest ja n'esmorzar, si no tinc gana. Va sortir com un salador i vaig dir, com està el tema? Diu, bueno, li han donat el doble de medicació, sembla que coagula, comencen l'operació. En sèrio. Després de 4 hores comencen. Comencen. Bueno, coagula i ja està. I el que ens havien explicat, que era el més difícil, la senyora Mar ho fa el més fàcil. En el moment que coagula, la resta ja va sol. Funciona de conya. Li fan. En el moment que connecten el fetge, la nena quan va sortir d'allà, que va entrar al quiròfan de color groc-verd, va sortir blanqueta. Ja no necessitava medicació, la part difícil la va fer fàcil llavors. En aquell moment, i com de dins ja informaven a la meva cosina, que abans que m'informessin a mi, mon cosina m'avisava, vale, ara anirem a esmorzar. I vam tal, i la nena, doncs és el que et dic, ara hem fet tal, ara hem tancat, ens criden, no, l'operació ha sigut un èxit, moltes gràcies, moltes gràcies. Diu, però bueno, ara la nena, comencem un altre procés, ja tenim òrgans. Clar. Ara, clar, la nena la posen a l'habitació. Pensa que jo, per exemple, l'envien a l'habitació amb tota la panxa oberta. O sigui, tot ha de caure per gravetat. Tot en tal, que no agafi cap infecció. D'entrada, pensa també que va ser la nena més petita trasplantada al Vall d'Hebron. Des de llavors, o sigui, per pes i per edat. O sigui, clar, per això dic que estadísticament, jo els deia, a mi m'és igual les estadístiques. Quina és la vostra estadística? D'un 90%, d'un 80%, doncs jo m'agafo aquesta. Vull dir... Perquè ell fins i tot em deia, anem a buscar un fetge tal, fem publicitat, ens anem als Estats Units. No, estem al millor país de trasplantament d'òrgans, estem al millor hospital. És qüestió de que arribi, no? I sí, vam anar a la sala, efectivament, vam anar a l'habitació, ell va anar una mica a dormir, però clar,
perquè portava, no sé, jo em sembla que quan vaig marxar portava com 36 hores allà desperta, que jo els deia, hem de fer la cura d'allà, i jo els vaig dir, jo necessito estar a l'habitació, jo no molesto, em poso allà al lliter, No dic res, no? jo no molesto, però farem això. Sí, i clar, i d'aquestes que fas l'ullet intentes mirar el que està fent, allò era impressionant, Si tu veus el fetge banyant, intestins, i dius, ell un cop fent la neteja diu, va marxar fora perquè tot això es marejava, o sigui... Clar, no, és que I jo li deia, però no pots marejar, o quan li feien vies, clar, un bebè plora, em supera, em deia, em supera, vale, doncs ja entro jo, però algú ha d'estar donant-li la mà a aquella criatura. I comencem un altre procés, amb un altre optimisme, però clar, després d'això comencem a fer passos, anem bastant bé, bueno, clar, hi ha una funció que ja funciona sola, ara no podem agafar infecció, als 15 dies ens tanquen la panxa, comencen a desentubar la nena perquè respiri sola, però clar, tenia una retenció de líquids, la Mar passava 3,5 quilos, però un d'ells era una bolita de líquido. Li anaven traient les coses, però bueno, van dir, proven de respirar i tornem un altre dia i la nena torna a estar intubada. Què ha passat ara? Què ha passat, sisplau? No, clar, té massa líquid, hem de buidar líquid, perquè si no els pulmons, per molt que volen, no poden. Deies, bueno, un pas enrere per agafar impuls, o sigui, era tot... Per agafar carrerilla. Exacte, i bueno, doncs sí, aconseguim que la desinflen, aconseguim que comenci a respirar i ens trobem que per fi, bueno, aquest és un altre procés, encara diria que no ens la deixen agafar, tot això sense contacte amb una nena, amb una camilla, vies principals, intubada, tot, de que només l'has d'anar tocant en les teves mans i parlar-li, per això li cantàvem, li dèiem tot, no? Pues això, espera't, que reinicie, que ja és un punt que dius... Sí, vale, la intuben, exacte. I a un dels metges jo sempre li deia, si haig de quedar-me per la nit, i sobretot abans d'estar trasplantada, diguem-ho, la nit que necessitem que us quedeu els dos, us avisarem. Estem molt greus, però no és per a dedicar les últimes hores. Vale, doncs perfecte. I llavors diria que per començar a fer això, de desentubar, vam parlar d'una nena que vivia, per no patir dolor, amb morfina. Ara treu-li la morfina, però no la pots agafar. O sigui, tenia un mono de caballo, pobreta meva. O sigui, li comencen a reduir, la nena només plorava. Clar, aquella nit aquell doctor sí que em va dir, aquesta nit sí que és important que et quedis per fer tos. Era inhumà, teníem una lluna d'aquestes de tirar i vinga música. O sigui, no podies calmar perquè no la podies agafar. Va ser un horror. O sigui, directament aquella nit també és un horror, però dintre de tot pensaves, ho hem de passar, és un tema de dies. Ja necessitava su dosis, su chute, en plan de, tengo el mono, no? O sigui, que dius, pobra, o sigui, no havia passat ni 2 mesos, què carrerón lleves el dia... O sigui, algun dia potser ella ho entendrà, però potser ho entendrà potser el dia que sigui mare i pugui agafar més importància a el que realment ella ha patit i tot aquest tema, no? Bueno, desintubem, passem de la morfina i llavors arriba un punt, un dia, que et diuen això, vamos a planta. És com, en sèrio? Vamos a planta. Veurem la llum, perquè clar, a part la UCI pediàtrica està sota, només hi ha uns focus amunt que no hi ha llum, clar, a part teníem la sort d'estar una sola que em deien, hi ha tele, jo no vull veure la tele. O sigui, jo estava concentrada, els metges després ens ho van agrair, Jo entrava a un equip mèdic cada 8 hores i tal, mira, hem de fer tal, i jo deia, no, la medicació és aquesta i aquesta, no, és el que haig de pautat, no, l'acaben de canviar fa 10 minuts, no surt, doncs informeu-vos, però ara tal. Ell pel matí s'encarregava de que feien les radiografies i clar, volien tocar el que era la panxa de la nena, no es pot tocar. Ai, com faig la radiografia? No sé, com ho vulguis. I ell deia, d'aquí no em moc, però tu no toques, aquí la nena... Us vau convertir en metges, infermers. Sí, tenim un màster. O sigui, jo ho deia, que a vegades arribo i parlo amb els doctors i flipen, diu, que has estudiat? No, no he estudiat, he estat 2 mesos a la sala d'un hospital, llavors... Bueno, ja et dic, després el bo és que va anar tot fàcil, traiem morfina, pugem a planta, ens comenta que ja pot venir la família, com hem fet el Covid, tots tapats, amb guants, em donen una habitació molt petita, però ens diuen, és l'únic que tenim, perdona.